L'Hospital Universitari de Son Dureta disposa des de fa uns mesos d'un biobanc, un centre on es guarden mostres biològiques humanes que s'utilitzen posteriorment per projectes d'investigació mèdics. De moment, és l'únic de la comunitat que forma part de la xarxa de biobancs de tot l'Estat. Aquest biobanc servirà de suport a grups d'investigació dedicats a la recerca de nous diagnòstics i tractaments de diverses malalties. En aquests moments, l'hospital treballa dins l'àrea d'oncologia i també patologies infeccioses i de l'obesitat. Realmente abre, yo creo, un abanico de posibilidades muy amplio y que va un poco a depender pues de los intereses particulares de los distintos grupos de investigación, tanto desde dentro del hospital como de la comunidad balear, y obviamente formarán parte de esa red, como te digo, de biobancos dentro de lo que es el territorio nacional. Una vegada que les mostres biològiques arriben al biobanc, se li fan les proves necessàries per l'estudi. Per això fan servir màquines com aquest microscopi Fish, pràcticament únic en el mercat i del que tan sol existeixen 14 a tot l'estat. El contingut de la mostra que no s'utilitza es torna a emmagatzemar en càmeres frigorífiques. En aquests congeladors es conserven les més de 800 mostres recollides fins ara i que permetran ajudar en la investigació de malalties de tot tipus. Això sí, totes les mostres compleixen els criteris d'anonimat requerits. Son Dureta és pioner en la posada en marxa d'un sistema que garanteix la confidencialitat i que facilita a la vegada la tasca als investigadors.